Hola a tots i a totes. Espero que us trobeu tots molt bé en aquests dies estranys de confinament que ens toca viure. Com que sé que molts de vosaltres els esteu aprofitant per llegir, com jo mateixa, us volia presentar la meva darrera novel·la, que es diu Inbox, i és la història de l'Alexia, una noia de 16 anys que, com a desig d'any nou, decideix escriure el seu escriptor, estimadíssim escriptor preferit, Benjamin Woodward. És una relació que els durà molt lluny, entre altres coses perquè cap dels dos és allò que s'espera l'altre. L'Alexia és una noia molt intel·ligent, que té molt sentit de l'humor, que és una mica descarada i que té un passat terrible, també. I el Benjamin és un escriptor en hores molt baixes. També hi ha un parell de personatges secundaris importants, el fill del Benjamin, que té l'edat de l'Alexia, i una llibretera que prepara un deliciós pastís de xocolata amb cireres. En fi, espero que en gaudiu molt, que somrieu mentre la llegiu i que ben aviat ens podem trobar allà fora per abraçar-nos i comentar-la. Un fort petó a tothom.